Novel·la policíaca, detectivesca, negra, de lladres i serenos. Posem una mica de llum sobre aquests conceptes. Bé, començaria per preguntar senzillament com sabem que una novel·la és detectivesca, policíaca, ara és igual el nom que li diguem. Com ho sabríem? Trobaríem uns elements. Trobaríem que, doncs, evidentment, hi ha d'haver-hi algun crim, normalment un assassinat, hi ha d'haver-hi una víctima, hi ha d'haver-hi un criminal, hi ha d'haver-hi un detectiu. Però no en totes les novel·les policíaques es donen tots aquests elements. I, en canvi, d'altra banda, tenim moltes novel·les en les quals hi ha crims, però això no vol dir que siguin novel·les policíaques o detectivesques. Per exemple, Crim i càstig. Hi ha una novel·la claríssima on hi ha criminal, crim, detectiu, etc., però no podríem dir que Crim i càstig és una novel·la policíaca. Quin és, doncs, l'element que fa que allò esdevingui una novel·la policíaca? És un element indispensable, és la investigació. Hi ha d'haver-hi una investigació científica, racional, que vagi descartant coses impossibles, vagi trobant les possibles, les probables i d'allà individualitzi fins a trobar l'autor de l'assassinat o el que sigui que s'estigui investigant. Bé, per tant, doncs, diríem que una novel·la policíaca és aquella el motor de la qual se centra en una investigació relativa a un crim. Perquè es produeixi la novel·la policíaca, detectivesca, etc., que és un fenomen molt modern, no és una cosa antigua, hi ha uns requisits que són necessaris, evidentment. El primer és la revolució industrial. Per això no és d'estranyar que la novel·la policíaca, el bressol, sigui Anglaterra, perquè és el primer país que va experimentar la revolució industrial. Amb la revolució industrial tenim la immigració del camp a la ciutat, la massificació de la societat, es perd la comunitat rural on tothom es coneixia i es va a un anonimat que evidentment fa possible el crim, fa possible que es perpetrin els crims amb més facilitat que abans, a més que eren societats amb una gran desigualtat econòmica, la qual cosa també influïa. Una altra qüestió és que ha d'aparèixer la policia, el cos policial, que no apareix fins a Napoleó, en França, i que més aviat crea la policia com a policia política més que com a policia social, i també a Anglaterra es creen els bobbies, els detectius de Bow Street, que serien després, no? I lligat amb allò que dèiem que és l'element primordial, hi ha d'haver-hi un mètode científic d'investigació. Pensem que el segle XIX és el segle d'admiració total i absoluta per la ciència, és el segle de Darwin, és el segle que la ciència adquireix una importància enorme. Quina seria, doncs, la primera novel·la policíaca, la primera novel·la detectivesca que existeix? Seria la que prové de l'escola britànica, allò que avui en dia s'anomena novel·la detectivesca clàssica. Detective fiction o classical detective fiction. En què es basa aquesta novel·la britànica? Doncs bé, aquesta novel·la britànica es basa, i agafarem com a exemple el més gran detectiu que mai hagi existit, que és Sherlock Holmes, es basa en un detectiu que és una persona superintel·ligent a nivell racional, en canvi molt poc emotiu, bastant neuròtic, i que té un ajudant, sempre té un ajudant. En el cas de Sherlock Holmes és el doctor Watson, que fa de pont entre el lector i la intel·ligència superior d'aquest gran detectiu. El doctor Watson és el narrador
de les aventures de Sherlock Holmes i és un admirador i és el que sempre li pregunta i llavors una mica fa les preguntes en nom del lector. Normalment els crims succeeixen en habitacions tancades, és a dir, allò està tancada per dintre, per què passa això, com és possible que s'hagi entrat, que s'hagi sortit i que l'habitació continuï estant tancada per dintre. Després, les pistes amb les que compta el detectiu per fer la seva investigació són gairebé sempre pistes materials, doncs una petjada d'una sabata trobada en el fang o un cordill en el coll de la víctima estrangulada o en fi, són qüestions materials. Es produeixen en un entorn aïllat, és a dir, pot ser un tren, com en el cas d'assassinat en l'Orient Express, o bé un vaixell, o bé una comunitat tancada, ja sigui una casa senyorial on hi ha uns convidats, etc., la qual cosa fa que hi hagi una llista de sospitosos de les quals només un individu serà el criminal. És a dir, que ens trobem també davant d'un criminal individual que actua per compte propi i que una mica és un doble del detectiu, perquè igual que el detectiu és una intel·ligència superior que investiga per no avorrir-se, el criminal també doncs, és una intel·ligència superior que també ho fa per divertir-se. És a dir, que són una mica les dues cares de la mateixa moneda. Finalment, tenim que la descoberta del crim, que té lloc amb una gran explicació, és com la sanació, no? El detectiu seria una mena de metge que arrenca la poma podrida de la societat de manera que la societat pot continuar tirant endavant bé i tal. Davant d'això, els Estats Units reaccionen i es produeix el que es coneixerà com la novel·la negra. De fet, als Estats Units se li deia hard-boiled, bullit dur, perquè el detectiu era molt dur, i aquí se li va dir negra senzillament perquè l'editorial Gallimard va crear una col·lecció negra i d'aquí va venir el nom novel·la negra. I quan parlem de novel·la negra ens referim només a aquesta vertent americana. Per què es produeix la novel·la negra a Amèrica? Per un cantó, perquè els Estats Units és un país molt més violent que Anglaterra en aquesta època, bé, i encara ara. Es produeix al final de la Frontier, la part que separava el món colonitzat dels blancs de les comunitats indígenes ja els han desplaçat del tot, ja no en queda més. S'inventa el cotxe, amb la qual cosa la gent es pot desplaçar d'un cantó a l'altre molt anònimament. I hi ha la llei seca, sobretot això és importantíssim, la llei seca que prohibeix l'alcohol, que és una llei molt desafortunada que ningú volia obeir. I per tant això dona lloc a tot el negoci de contrabando d'alcohol i les grans fortunes del gangsterisme, al mateix temps que era l'època de les grans fortunes en general del país. Dashiell Hammett ha sigut detectiu ell mateix, ha sigut detectiu de la Pinkerton, la qual li va arribar a oferir $5.000 perquè assassinés a un líder sindical, que va ser quan ell va plegar i va dir que preferia dedicar-se a escriure sobre la caça de l'home que no a caçar l'home. Llavors, per tant, com serà el detectiu de Hammett i després, com a Hammett de molts de la gent de novel·la negra, doncs serà un detectiu anònim que no tindrà ni nom, que res de superintel·ligent, és un senyor que no fa allò per distreure, sí que no ho fa, que és per la seva feina, és la seva feina i no pot evitar fer-ho. El criminal tampoc serà un criminal individual que ho fa per divertir-se, sinó que serà un altre ens anònim que treballa per una empresa criminal. En aquest cas, com tantes empreses criminals hi ha. Els crims ja no seran en habitacions tancades, sinó que seran a dojo, pels carrers i tal. De fet, a Collita Roja perdem el compte de la quantitat de crims que hi ha. I el que s'estudiarà, doncs, ja no serà tant qui ho ha fet, que sí que es descobrirà, però sobretot el que s'estudiarà és què és el crim. I serà tota una radiografia de la societat que ens qüestionarà
a nosaltres mateixos sobre el crim. Això ha fet que avui en dia la novel·la negra s'ha internacionalitzat totalment i trobem aquí a Espanya, doncs, aquí, per exemple, Vázquez Montalbán i el detectiu Carballo, o Xaxa Tal, a Sicília, o, en fi, tota l'escola nòrdica dels suecs, etc., que en aquests moments està molt en voga. Pel que fa a la novel·la detectivesca clàssica, doncs ha quedat, com que era un món més tancat, ha quedat més reduïda, però això no vol dir que en aquests moments hi ha alguns grans exemples de novel·la clàssica, com pot ser El nom de la Rosa, en la qual es fa ús de la fórmula de la novel·la detectivesca clàssica, Umberto Eco, per produir una gran obra literària, o la pel·lícula Gosford Park, que també parteix de la fórmula de la novel·la detectivesca clàssica en un àmbit molt modern. Bé, espero haver il·luminat una mica les diferències entre la novel·la detectivesca clàssica i la novel·la negra.